Nosaltres creiem de manera molt clara i, i exigim i hem denunciat la manca de polítiques industrials que hi ha, que cal plantejar ajuts i suport per a la creació de noves indústries. S'han de donar ajuts i suport perquè la gent pugui crear nova indústria. Amb els mecanismes necessaris, evidentment creant, eh, creant llocs de treball, però hi ha d'haver ajut. Igual que demanem polítiques d'ocupació i de formació pels treballadors perquè puguin trobar feina i qualificar-s'hi, per tant hi ha d'haver política pública i inversió pública, i ha s'ha d'ajudar a la gent amb ajuts públics a que puguin crear noves empreses industrials. Si sumem els contractes de menys d'un mes i els contractes de menys de tres mesos, és un 91% dels contractes temporals que s'han fet el primer semestre a Catalunya temporals. Si ho fem sobre el conjunt, podem afirmar que a Catalunya el 80% del total de contractes que s'han fet a Catalunya són de menys de 3 mesos. Per tant, com es pot algú consumir, com algú pot arribar a final de mes si podríem dir que el perfil de la persona nova ocupada a Catalunya és temporal, parcial i amb un contracte de menys de tres mesos. El que ens està oferint la recuperació econòmica és gent amb contractes temporals, parcials i de menys de tres mesos. Així no podem dir que hi ha recuperació econòmica per a la gent treballadora. I l'UGT de Catalunya, ara que estem d'eleccions, per tant, eleccions el 27S, eleccions quan sigui aquesta tardor, el govern espanyol exigim que hi hagi un compromís clar de polítiques industrials, d'ajut a la creació de noves indústries, derogació de la reforma laboral per crear llocs de treball estable.